Bon dia a tothom, benvinguts a la roda de premsa del tècnic del Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández. Comencem amb el torn de Barça Studios. Marta, sisplau. Bon dia, Xavi. Bon dia. Marta Mauricio, de Barça Studios. Demà és el teu últim partit amb el Barça. Com estàs i com l'afrontes? Gràcies. Bé, moltes gràcies. Estic bé. Evidentment han sigut dies complicats, no han sigut dies senzills, però bé, estic amb la consciència tranquil·la, sobretot et diria estic orgullós, estic content perquè vas mirant enrere, són 2 anys i mig al càrrec d'entrenador del Barça, no ha sigut fàcil, enteníem que era una època difícil quan vam venir, però avui ho parlàvem amb tots els membres de l'estaf, amb els jugadors, que penso que podem estar orgullosos de la feina feta. No ha sigut una etapa fàcil ni senzilla per la situació en la que viu el club actualment i a partir d'aquí doncs, amb la consciència ben tranquil·la de que ho hem donat tot. Hem intentat sempre ser homes de club, hem entès moltes coses en situacions realment complicades i bé, en general content perquè penso que s'ha fet una bona feina, tot i aquest any no assolir els objectius principals que eren en títols, però quan mires enrere doncs, ens emportem 2 títols, molts èxits també en molts partits importants. Bé, l'experiència ha sigut espectacular, l'aprenentatge és tremendo i per tant només puc estar content, satisfet, agraït al club per l'oportunitat i content, acabar demà de la millor manera possible, amb bones sensacions, intentar jugar bé a futbol i disfrutar de l'últim partit com a entrenador del Barça, que ha sigut un honor i un plaer. Roger. Hola, Xavi. Hola. Bon dia, Roger Bussà, en directe al suplement de Catalunya Ràdio i a Catalunya Informació. Fins a quin punt tu estàs disgustat i molest amb les formes amb què s'ha gestionat tot plegat per part del president i per part del club en general? Gràcies. No, jo simplement ahir vam estar amb el president, ell em va transmetre les seves raons del per què creu ell que el club necessita un canvi de rumb, en aquest cas d'entrenador. A mi només em queda que acceptar-ho, que respectar-ho, perquè ell és el que decideix totes les coses en el club, per tant no em queda altra. A partir d'aquí jo sóc un home de club, sempre estaré a disposició del que necessita el Barça i bé, ens vam donar la mà, una abraçada, molta sort i a partir d'aquí seré un aficionat més i animant a l'equip, aniré a Montjuïc, aniré al Nou Camp Nou amb la meva família, a ser un culer més i tot el millor pel president, pel director esportiu, el vicepresident i sobretot pels jugadors, que són els que realment han d'estar molt bé i ser protagonistes perquè això rulli. Marta. Hola, Xavi. Marta Ramon, en directe al Via Lliure de RAC1. Fa un mes estàveu asseguts aquí escenificant la teva continuïtat, explicant un projecte il·lusionant, parlàveu d'estabilitat, el president parlava d'estabilitat. Entens aquest canvi de criteri en un mes del president i sobretot quins motius et dona per aquest canvi d'opinió i per optar per destituir-te? Bé, jo crec que tan fàcil l'entenc o no l'entenc, simplement que ells han decidit això, pensant pel club perquè creuen que necessiten un canvi de rumb en aquest sentit. Bé, a mi només em queda que acceptar-ho, respectar-ho i desitjar-li el millor. Jo fins al dia d'avui que no em diuen el contrari, jo seguia motivat, seguia il·lusionat, seguia amb ambició intacta i creia molt en aquesta plantilla de que podíem fer coses interessants, evidentment canviant algunes coses, però no ha pogut ser. Sí, hola, bon dia. Xavi Lorente per TV3. Bon dia. Bon dia. Esperaves un final així, quan un deixa de ser entrenador del Barça en aquestes circumstàncies i si et veus tornant algun dia un altre cop al club? Sí, per què no? M'agradaria, clar que sí. M'agradaria, és el club de la meva vida, ho he gaudit, també he patit, hem guanyat, hem perdut, hem passat pràcticament una muntanya russa d'emocions, però a mi m'agrada. M'agrada estar al Barça, m'agrada treballar pel Barça i sí, ni molt menys em tanco la porta, tot el contrari, tant de bo se'ns doni la possibilitat de poder tornar. A partir d'aquí, sí, clar, no t'imagines mai aquest comiat, però pot passar. Soc professional, soc entrenador i, evidentment, són decisions que pren el club. Jo no em queda més que respectar-ho, que intentar entendre-ho i res més.
Adrià. Hola, Xavi, bon dia. Bon dia. Adrià Albets, en directe a SER Catalunya. Una de les coses que s'hauran de resoldre és la liquidació del teu contracte. Sí, no hi haurà problema, no vagis per aquí, no hi haurà cap problema. Però, és a dir, renunciaràs al que et deuen o cobraràs tot? Jo el que vaig dir, així serà. Germán. Què vaig dir? Doncs això a vosaltres que sou periodistes, no ho repetiré. Hola Xavi, Germán García, Radio Nacional. No sé, decía ayer, por ejemplo, Quique Sánchez Flores, técnico que mañana también se va del Sevilla, que el Barça no sabe despedir a sus leyendas. Cómo se fue Messi, cómo te vas tú, todo lo que ha sucedido en los últimos días. ¿Tú esto lo llegas a entender? ¿Por qué se hacen las cosas de esta manera? Y no, por ejemplo, esperar al lunes para comunicarlo todo cuando ya se ha acabado la temporada. Bueno, pero esto no es una pregunta para mí, esto es una pregunta para el presidente, para el director deportivo. Sí, a mí me hubiera gustado otras circunstancias, estaba con la ilusión de seguir, de continuar. Yo creía muchísimo en este proyecto, en esta plantilla, pero no ha podido ser. Ayer me comunican lo contrario, pues no me queda otra que aceptarla. Y lo que dices yo pienso que es una pregunta para ellos, más que para mí. Víctor Navarro. Buenas tardes, Xavi. Víctor Navarro de la cadena COPE. Acaba de decir, unas preguntas antes, que el presidente es el que decide todo en el club. También ha dicho que usted es hombre de club, que ha tenido que aceptar muchas cosas, las realidades del club. ¿Ese ha sido uno de sus problemas que ha tenido, esas diferencias con el presidente estos 2 años y medio al frente del banquillo del Barça, en tema de fichajes, en tema de ventas? ¿Ha sido un problema eso en algún momento? Gracias. No. Yo me voy agradecido al presidente, a los directores deportivos, a todos los que han pasado desde que estoy yo en el cargo. No he tenido ningún problema con los dirigentes, ninguno. Todo lo contrario, soy un hombre de consenso, soy un hombre de equipo y soy un hombre de club por encima de todo. He mirado por el club, me he adaptado, pienso, a todas las circunstancias muy adversas que tenemos en este momento en el club, por desgracia. Y no he tenido problema. El presidente ayer me dio sus explicaciones, sus motivos, sus razones y como he respondido antes a tus compañeros, no me queda otra que aceptarla porque él es el que toma las decisiones. Hola, mister. Buena tarde. Buena tarde. Alejandro Segura, en directo para Radio Marca. Hace un mes decíamos cómo se había tomado la plantilla, la continuidad de Xavi, que escenificaron aquí junto al presidente. Yo no sé cómo fue la comunicación ayer con la plantilla, si es que fue ayer o ha sido esta mañana, y sobre todo, ¿qué les has dicho a los futbolistas sobre todo lo que ha pasado en las últimas horas? Gracias. Bueno, con los futbolistas, pues ser honesto, les he explicado la realidad, los motivos del presidente, lo que ha acabado desencadenando de alguna manera en mi destitución y nada más. Siempre intento ser muy honesto, muy honrado y muy justo con los futbolistas y pienso que tienen que saber la realidad de lo que ha pasado y ha ido bien. Los futbolistas, la reacción ha sido espectacular. Bueno, lo podéis ver a nivel público o incluso en privado. El apoyo total hacia mí, hacia el staff, ha sido maravilloso y con eso me quedo por encima de todo. Carlos Ruiz Pérez. Xavi, Carles Ruiz Pérez, del diari La Vanguardia. A partir d'ara, què t'agradaria fer? Com enfoques el teu futur? No sé si t'agradaria entrenar a un equip, una selecció... Quin és el següent pas? No, ara doncs, ja vaig dir que si no seguia el club doncs, agafaria un descans que crec que és necessari i a partir d'aquí doncs, a escoltar i a veure què ens depara el futur, res més, però sí que un temps descansant segur que el necessitem. Joan, sí. Del periòdico. Voldria saber quins són els motius i quines explicacions t'ha donat el president per donar aquest canvi de rumb, si és una qüestió deportiva, i en aquest cas, si és una qüestió deportiva, quin paper juga aquí a l'especialista en la qüestió deportiva, que és Deco, que és el màxim responsable de la parcel·la. Com es substancia tot això? Sí, però això jo crec que és una pregunta que han de contestar ells, no? Perquè ells, les raons són seves, no meves, i a partir d'aquí doncs, acceptar-les, ja he dit, respectar-les, acceptar-les, lògicament. Ell és el que pren les decisions i no em queda un altre. Jo crec que les raons les hauria d'explicar ell mateix. Joan Puquí. Hola, bona tarda. Joan Puquí, del Mundo Deportivo.
un cop arribats a aquest punt, se'n penedeix d'alguna cosa? És a dir, faria alguna cosa diferent ara? O en què creu que ha fallat per perdre la confiança del director esportiu i del president? No, aquest any jo penso que no hem competit, ja ho he dit moltes vegades, que no hem competit de la millor manera possible. Sí que és veritat que hem fet un pas endavant en el joc, però no suficient per ser competitius i per guanyar títols, i penso que ha sigut una cosa important en prendre les decisions, i a partir d'aquí doncs, jo intentar fer la planificació esportiva per la temporada vinent, i la situació no ha quadrat. Guillem. Bona tarda, Xavi. Guillem Borras per Iniestazo. Abans de res, desitjar-te sort d'ara en endavant, i m'agradaria preguntarte un poco cuál es, ahora decías, he aprendido mucho también durante estos 2 años. ¿Qué es lo que crees que más has aprendido y puede marcar de ahora en adelante tu trayectoria como entrenador aquí en el Barça? Bueno, sobre todo porque he tenido que tomar decisiones muy importantes. No me arrepiento de nada, pienso que he sido honesto, sincero con todo el mundo, con los futbolistas, con los dirigentes, con los directores deportivos. He intentado dar lo máximo de mí, el staff. Creo que hemos trabajado con mucho honor, además con mucho amor a este club. Soy culé de por vida y lo seguiré siendo. Y sí, más que decisiones personales, sobre todo las deportivas, ¿no? En el campo, a nivel táctico, sí, situaciones que nos hemos ido equivocando, pero que hemos ido madurando, y pienso que es un aprendizaje buenísimo de cara al futuro. Basel. Hola, mister. Hola. Basel aquí de beIN Sports. Primero, un placer compartir todos esos momentos desde Qatar hasta hoy. Gracias. Bueno, obviamente que esta temporada ha sido un poco diferente a la temporada anterior. Varios problemas. Quizás podemos decir que las bajas continuas que ha tenido esta temporada puede ser una de las causas que ha causado un poco que el equipo no ha podido competir en todos los aspectos. Me refiero a las lesiones que ha tenido el equipo, sobre todo en medio campo. Comparando con la temporada anterior, hay una gran diferencia, ¿no? Sí, claro, lógicamente no hemos tenido la fortuna o la desgracia, pero no pienso que sea el motivo principal. Evidentemente habrá ayudado a no conseguir los éxitos, no teniendo a muchos futbolistas disponibles en ciertos momentos, pero yo pienso que lo hemos tenido en nuestras manos y hemos fallado. Esto va de ganar títulos, partidos, y no lo hemos conseguido esta temporada, y somos conscientes. Hay que hacer autocrítica y mejorar de cara al futuro. Àlex Pintanel. Hola, Xavi. Àlex Pintanel de Relevo, sort en el futur. Gracias. Yo te quería preguntar por el abrazo de Juste, ¿qué significa para ti ese abrazo y ese apoyo de Rafa hasta el final? Gracias. Bueno, Rafa ha sido un hombre muy especial, que nos ha transmitido confianza hasta el último momento, pero insisto, al final ellos han tomado la decisión, sobre todo el presidente, de comunicarme ayer pues que el club necesitaba un cambio y nada más. Con Rafa pues agradecido, y con el presidente, y con Deco, y con todas las personas que hemos ido trabajando, agradecido por la oportunidad, por estar aquí en el club de mi vida, y con mucho honor hemos intentado dar el máximo. Ginés. Aquí al mig, Ginés Muñoz. Aquí, Ginés Muñoz, de la agencia EFE, ha comentado que deja la puerta abierta a regresar al club, que este es el club de su vida, y que ojalá se pueda dar esa situación. ¿Sería volver como entrenador de nuevo, porque dijo que era un cargo realmente desagradable, o está pensando, por ejemplo, en volver como director deportivo? No, es que no, he contestado porque me habéis preguntado, pero no lo he pensado. Ahora mismo pienso que necesitamos un descanso, y a partir de aquí pues las circunstancias que se den las valoraremos y decidiremos, pero evidentemente queremos a este club, queremos lo mejor, y sí, ojalá se dé la oportunidad en un futuro de volver a trabajar por y para el club de nuestras vidas. Roger Matamoros. Sí. Hola, Xavi. Sort en el que et vingui en el futur. Gràcies. Veient la situació d'aquestes darreres setmanes que has viscut, m'agradaria saber si consideres que s'ha estat injust amb tu, i si consideres que la gestió de tot plegat ha estat nefasta per part de qui l'ha pres, les decisions. Però crec que no ho he de valorar, és a dir, al final ells saben la meva opinió, jo he sigut molt clar sempre des del primer dia que he estat aquí, aquests 2 anys i mig,
amb el president, amb el vicepresident, amb els directors esportius, saben la meva opinió de tot el que ha passat i ha succeït, i a partir d'aquí crec que no és bo que jo opini públicament de si ha sigut bo o dolent. No m'aporta res, simplement vull marxar tranquil, vull marxar en pau, agraït, torno a dir, la paraula és agraïment al club i sobretot al president i la Junta que em va donar l'oportunitat d'estar al club que estimo. Gràcies, bona tarda. Molt bé, gràcies a tots i bé, tot i que... Sí? Espero? Doncs gràcies a tots, encara que no us ho creieu, us trobaré a faltar. Així que moltes gràcies a tots. Visca el Barça!